Aquestes són imatges de com ha quedat la comissaria dels Mossos després dels aldarulls d'aquest dimarts al vespre. Segons el cos policial, grups de persones amb actitud violenta van protagonitzar diversos incidents, entre ells el trencament dels vidres de la comissaria i el llançament de pedres a l'edifici i també a la primera línia policial. A més, també es van cremar contenidors al mig de la calçada a la plaça del Mil·lenari. Els efectius dels Mossos es van veure sorpresos per la multitud. Així ho ha denunciat el portaveu del sindicat de Mossos d'Esquadra, Nacho Álvarez. Des del sindicat de Mossos d'Esquadra el que demanem a l'esfera política és que condemni totalment els fets que ahir va patir la comissaria de Mossos, la institució del cos de Mossos i els companys de policia, que a nivell polític es faci aquesta defensa fèrrima, un corporativisme positiu de la policia de Catalunya. El cos de Mossos d'Esquadra fa més de 25 anys que està aquí a Vic i el desplegament total dels 18.267 efectius mai s'ha portat a terme. Estem agafant competències, estem fent el servei a tota Catalunya i a dia d'avui encara no som els 18.267 efectius. Però la realitat és que a dia d'avui els Mossos d'Esquadra estem suportant una càrrega de la feina superior i els companys que ahir estaven aquí a la comissaria varen tenir que fer front a un atac de més de 300 persones. Faltaven companys d'ordre públic, sí, varen trigar més del temps desitjable, no per voluntat pròpia, sinó perquè estaven cobrint altres serveis. Els aldarulls que es van viure aquest dimarts al vespre a Vic van evidenciar la falta de formació i material del cos de Mossos d'Esquadra. Des del sindicat reclamen més efectius. Demanem a la Direcció General de la Policia, a la Prefectura, al senyor major cos dels Mossos d'Esquadra, Trapero, i al conseller Miquel Samper, que ens dotin de material, de formació, perquè els companys que ahir van patir en aquesta comissaria un atac sense precedents es puguin defensar i puguin defensar les institucions de Catalunya. Hem patit un atac sense material i sense formació per poder defensar aquesta institució. Els Mossos necessitem material i formació i tenien uns cascos obsolets de l'època de les Olimpíades de l'any 1992 que estan obsolets, material i formació caducats. Ens falta moltíssima formació perquè els companys eren de trànsit, eren companys de seguretat ciutadana, eren companys d'investigació que van tenir que sortir a fer front a un incident molt greu d'ordre públic. Anna R., alcaldessa de Vic, per la seva banda, ha mostrat el seu rebuig a aquest tipus d'accions. Des d'aquí, com a alcaldessa, evidentment, condemno aquests aldarulls. Fer aquesta destrossa en un edifici que representen que són els cossos de seguretat del nostre país i fer aquesta línia vermella d'aquesta destrossa i aquest atac violent, evidentment nosaltres no compartirem mai, i jo com a alcaldessa no compartiré mai aquesta violència. Segons R, amb els incidents de dimarts a la nit, es va mostrar una imatge de Vic molt diferent a la que normalment es dona, d'una plaça on es reben molts ciutadans, on de forma pacífica es poden manifestar. Amb tot això havia de ser, com sempre, una concentració pacífica i això l'únic que ens va portar és a una situació, diguem-ne, que a la ciutat de Vic no ens va agradar. Des del consistori també s'afirma que aquestes accions semblen premeditades per alguns grups. Fins al moment, el cost econòmic de mobiliari urbà i servei de neteja és d'uns 25.000 euros. Però mai havíem arribat a aquest límit de saltar, diguem-ne, aquesta línia vermella d'aquests aldarulls. Llavors, evidentment, tot i que se sabia que hi havia aquesta concentració per Pablo Hasél, mai, diguem-ne, ni els Mossos, ni la Guàrdia Urbana, ni menys jo, ens vam imaginar que acabaria amb aquests aldarulls, perquè no va venir d'una provocació per part dels Mossos ni ningú, sinó que va ser, diguem-ne, com més premeditat, no? Uns 300 manifestants són els que es van acostar a la comissaria. Segons el sindicat, calculen que una vintena d'efectius que es trobaven a l'edifici van haver de sortir a enfrontar-s'hi per defensar la institució. En aquest sentit, reclamen que les unitats de seguretat ciutadana puguin disposar d'esprai pebre per a aquestes situacions. Des del sindicat de Mossos d'Esquadra hem demanat de manera reiterada que se'ns doti de l'esprai de pebre, també per les unitats de seguretat ciutadana. També hem demanat formació i material, com pot ser cascos, defenses i escuts, per poder retenir i pal·liar aquests atacs fins que arribin les unitats d'ordre públic especialitzats, però a dia d'avui no hem obtingut resposta i des de la prefectura se'ns ha negat el tema de modificar la instrucció d'armes per poder fer servir els esprais de pebre a les unitats de seguretat ciutadana.
Els incidents es van tancar amb un total de 4 detinguts. A hores d'ara, un d'ells ja ha quedat en llibertat i els altres 3 continuen detinguts a la comissaria de Vic i no han passat a disposició judicial. Una detenció va ser feta per la Guàrdia Urbana i la resta pels Mossos d'Esquadra. Des del cos apunten que no es descarten més arrestos. Per altra banda, el Sistema d'Emergències Mèdiques, el SEM, informa d'un total de 15 ferits. Entre aquests ferits, 11 són Mossos.